Temps era temps. Hi havia un pelegrí alemany que es dirigia amb el seu jove fill a Santiago de Compostela. Caminaren durant molts dies i moltes nits, pujaren muntanyes i travessaren valls, tot admirant una esplendorosa natura, fins que un bon dia van arribar a la bonica i rica ciutat de Toulouse. Recorregueren carrers i més carrers, places i placetes, tot buscant una fonda on passar la nit i recuperar-se del cansament del llarg camí. Al remat van trobar una fonda que pertanyia a un home d'allò esvil i descastat. A qui tothom considerava un heretge. La gent de la ciutat, en veure on anaven a allotjar-se, es feien creus i els aconsellaven de no quedar-s'hi. Tanmateix, l'amo, que només pensava fer maldats, va agafar una copa d'argent i sigilosament la va amagar dins del sac del fill del pelegrí. Mentre pare i fill s'allunyaven, el malvat hostaler començà a cridar. Comença a cridar. M'han portat una copa, la meva copa d'argent. Atureu els lladres. Al moment va venir el jutge i la guàrdia armada, els quals van procedir a escorcollar el jove fill. Quan van agafar el sac, de seguida van trobar la copa d'argent de l'hostaler. El jutge, sense preguntar què havia passat realment, va fer perdre el jove i va ordenar que el penjaren. La guàrdia agafà el fill del pelegrí i, davant l'expectació de tot el món, el va conduir fora de la ciutat i el va penjar. El pare, tot sol i ben trist, va continuar el seu pelegrinatge fins a Santiago de Compostela. En el viatge de tornada, el pare va voler visitar el lloc on havia estat penjat el seu fill, per veure si encara hi era. Quan va veure el seu cos, va plorar amargament i de sobte va escoltar una veu, la del seu fill, que li deia: «Pare, no plores perquè estic viu, la Mare de Déu m'aguanta». El pare va córrer molt de pressa a Toulouse. Va cridar el jutge, la guàrdia armada i molta més gent que ràpidament van despenjar el fill del pelegrí.